Jo sóc la Juliane Heinemann, sóc de Berlín, però porto 15 anys a Barcelona i sóc la creadora del projecte L'últim camí de Walter Benjamin, que és un espectacle musical i visual, que va guanyar el Premi Puigporret l'any passat per la millor creació d'un projecte musical. I fa 2 setmanes vam estrenar el projecte com a concert inaugural del Mercat de Música de Vic. Llavors, aquest projecte és un concert amb molta presència de visuals. Hi ha dos protagonistes, la música, que la vaig crear jo, com a compositora, com a músic, com cantanta, i l'altra part és la part visual, que la va al càrrec del fotògraf i cineasta Samuel Navarrete. I el projecte, l'espectacle, està inspirat en el darrer dia de la vida de Walter Benjamin, en el seu últim camí, que és un corregut físic, no?, que va fer la creuada dels Pirineus, des de França fins a Portbou, però també a nivell com a camí espiritual, no?, que és un transcurs d'un dia. Comença a l'alba, com a naixement d'un dia, passa per una pujada d'una muntanya, als Pirineus, durant el dia, la contemplació del mar infinit des del cim, la baixada fins a Portbou, amb el seu univers emocional, l'arribada a Portbou amb la notícia que no podia seguir el seu camí. Llavors, en aquest sentit, la fugida fracassada i la seva mort a Portbou, el fin del camí i de la seva vida. I a nivell de l'espectacle passem per aquest transcurs del seu últim dia. És la idea bàsica del projecte. Llavors, jo vaig pensar, no volia escriure una lletra d'entrada jo, sinó vaig investigar sobre altres artistes exiliats, amb un destí, una experiència semblada, com Walter Benjamin, i vaig investigar i vaig trobar molts poemes i cites i narracions d'altres autors en diferents idiomes que tots estan connectats amb la història de Walter Benjamin. Llavors, poetes alemanys com Ingeborg Bachmann, Paul Celan, Rilke, Else Lasker-Schüler, poetes espanyols com Rafael Alberti, Juan Ramón Jiménez, Antonio Machado, i també vaig incloure 2 poemes del català Màrius Torres. I em vaig inspirar en aquests poemes, en cites, vaig treure fragments d'aquests poemes i vaig musicalitzar aquests fragments. I són part del repertori musical. Cada cançó també pot inclou diferents idiomes a la vegada. Jugo amb les paraules, amb fragments, amb cites, i també vaig escriure textos al final jo també. Va ser una creació durant un any que tot va evolucionar, no? Es va desenvolupar. Sí, crec que de moment és això. Sí que em falta igual, però clar, ara no sé, hi ha molt de soroll? No. No? Tens el micro aquí sobre la placa que domina més la teva veu. De moment no vam enregistrar la música en un disc perquè ho farem més tard, però vam fer una publicació que acompanya l'espectacle en format d'un llibret. Inclou les fotografies del Samuel, alguns fragments dels llibrets que vaig prendre notes durant tot l'any, durant tot el desenvolupament de les idees de les cançons, i també inclou moltes cites tretes de l'espectacle, de Walter Benjamin també i dels poetes que vaig incloure.